Si vols viure intensament aquest cap de setmana, Lloret de Mar t'ofereix activitats per a tots els gustos. Per als més petits, racó dels contes a la biblioteca amb Jep Gasulla i Cuento de Cine a partir de 2:15 del matí. Pels més grans, la biblioteca també ofereix dues exposicions interessants. D'una banda, Mirades en diàleg, inclosa en el cicle Mar de Cultures i que explica diferents creences i religions del món. De l'altra, també es poden veure exposats els treballs finalistes del concurs de fotografia de natura Montfoto. L'horari de la biblioteca els dissabtes és de 10 del matí a 2 de la tarda. Pels amants de la música, la Casa del Mar acull dissabte a les 5 de la tarda una cantada popular d'havaneres amb Neus Dalmau. Aquest dissabte, 17 d'octubre, s'enceta temporada al Teatre de la Costa Brava Sud. A Lloret de Mar s'hi podrà veure, a partir de les 9 del vespre, l'obra de teatre gestual André i Dorín, dels bascos Colunga Teatro. Aquest espectacle reflexiona sobre la malaltia de l'Alzheimer i està recomanat per la Fundació Pasqual Maragall. I finalment, una proposta gastronòmica. Aquests dies se celebren les 13enes jornades gastronòmiques de la cuina del peix de l'art, en les que hi participen diferents restaurants de Lloret de Mar.